Periodistes, membres de l'ANC. En segon lloc, agrair a tothom les mostres de suport, no només ara aquí, sinó durant tot el dia. De tot cor, moltes i moltes gràcies. Alcaldes de pobles veïns, veïnes, gràcies per ser-hi. Em reafirmo en tot el que ha dit abans la Susana. Només hi afegiria alguna cosa. Avui al matí, jo com m'he aixecat per anar a treballar, la veritat és que, us ho haig de confessar, he passat molta por i és el que busquen, no? És una altra macrocausa de l'estat espanyol per una estratègia més de la por, perquè ara que comença el judici ens quedem a casa, que tothom tingui por a sortir al carrer, a manifestar-nos, que aquells alcaldes o alcaldesses, regidors, regidores que tinguin previst presentar-se a unes altres eleccions municipals el proper de maig, doncs que també s'ho repensin perquè mireu el que us pot passar. Doncs nosaltres crec que amb tot plegat ens hem de moure amb determinació, sobretot ens hem d'organitzar, ens hem de cuidar molt i penso que aquests dies que venen, des del primer dia del judici, el que hem de fer és alçar-nos, sortir al carrer amb determinació i una mobilització permanent. Mil gràcies a tots i a totes per ser avui aquí. A les 7 hi ha una concentració a Celrà, també a les 8 a Girona, i no tinc paraules per tot el recolzament que m'heu fet arribar i espero que no s'hi trobi mai ningú més. El d'avui ha estat una autèntica vergonya. A mi se m'acusa de desordres públics el 1 d'octubre del 2018, quan jo aquell dia ni tan sols era a l'AVE. Una gran vergonya i bé, ara esperarem citació judicial i veurem com es desenvolupa tot plegat. Moltes gràcies i endavant. Independència! Independència! Independència!